Aquest Sant Jordi no és un Sant Jordi qualsevol, vivim temps complicats, vivim temps excepcionals. Malauradament no tenim govern de la Generalitat. De fet, el Sant Jordi habitualment començava amb una rebuda al Palau de la Generalitat per part del president de la Generalitat. I per tant, jo, com a alcaldessa de la ciutat i capital de Catalunya, no voldria obviar aquest fet, no? Un cop més, lamentar que estiguem com estem, amb el nostre govern intervingut per al 155, lamentar que hi hagin persones a la presó per motius polítics. Jo avui també voldria tenir un record especial per Jordi Cuixart, president d'Òmnium, una entitat cultural molt estimada a la nostra ciutat. Una entitat, com sabeu, que el que fa és una cosa tan perillosa com defensar i estimar, sobretot estimar, la llengua i la cultura, una riquesa que avui necessitem més que mai, precisament també, i que crec que si estiméssim més la llengua i la cultura, doncs segurament la política també aniria molt millor i seria més fàcil el diàleg i resoldre les situacions que tenim avui en dia. Sobre aquest tema només dir una coseta més. Sapigueu que avui al Sant Jordi a Barcelona no hi ha colors prohibits, tots els colors són benvinguts, vermell, groc, lila, el que vulgueu, aquí no es prohibeixen cap color. Dit això, gràcies a tots i totes vosaltres que sou una peça essencial d'una festa tan bonica, d'una diada com la de Sant Jordi, que ens identifica com a país, com a cultura i com a ciutat de Barcelona, una festa que ha esdevingut internacional. I per Barcelona, a més, és especialment important. Som ciutat capital literària, no? Reconeguda per la UNESCO. Aquesta capitalitat la volem exercir plenament i, de fet, estem treballant per donar-li un nou impuls. Amb molt d'orgull som capital internacional literària. Som seu de més de 270 editorials, de llibreries, de barri, on llibreters i llibreteres amb autèntica passió i vocació lluiten contra la precarietat i les adversitats dels grans mercats per mantenir l'ànima de la nostra ciutat. Autors i autores que també us bolqueu en el vostre art per donar vida a aquesta literatura que és la sang de les artèries també dels nostres barris. Així que a tots i totes vosaltres, moltes gràcies per el vostre esforç quotidià, moltes gràcies per ser avui en una diada tan bonica i tan important per nosaltres aquí, i també una menció molt especial al fet que estem a la Rambla, no? I la Rambla, aquest Sant Jordi, tampoc és qualsevol Sant Jordi. Després del terrible atemptat que vam tenir el passat mes d'agost, més que mai desitgem aquest Sant Jordi i que avui a la Rambla la sang del drac es converteixi en milers de roses. Més que mai volem que la sang del drac es converteixi en vida, en esperança, i també serà gràcies a vosaltres. Avui més que mai serà important i molt, molt emocionant veure la nostra estimadíssima Rambla plena de vida, de persones, de llibres, de roses i d'amor per la vida. Així que moltes gràcies.